Rebrem les paraules de Vicent Peña i Calatayud, membre del jurat, amb una també destacadíssima biografia com a autor de poesia, assaig, novel·la, narrativa, teatre i vinculat també al nostre poble, no sols perquè també va guanyar el Premi Vila de Puçol al 2005, sinó per la seva relació d'agitador sociocultural amb el seu amic Manel Alonso. Ell ens presentarà Melassa, el recull de narracions seleccionades que aquest any té també alguna sorpresa. Rebem a Vicent Peña. Bona vesprada a totes i tots. Com a membre del jurat d'aquest tercer Premi Arnau Llibertat, ja ho han dit també, la participació, la veritat és que ha sigut molt alta, 55 treballs, i això per a un premi modest i que comença a caminar com el nostre, la veritat és que no és qualsevol bagatela. He d'afegir també que el nivell literari, la veritat és que era molt alt. El jurat hem tingut feina, hem tingut treball. Això, la veritat és que es diu, i aquest tema de que el nivell és molt alt es diu en la majoria de premis, però és que puc certificar com a membre del jurat que ha sigut així, la veritat. I que, per tant, no cal dir que hem tingut alguna dificultat a l'hora de triar-ne el millor i a l'hora de seleccionar l'Accèssit, Joaquim Navarro i els altres relats dignes de publicació en el llibre. Dels 7 relats seleccionats com a finalistes tenim en primer lloc Alquímia, d'Isabel Donet Sánchez, crec que no es troba en la sala, no? És la història d'una dona marcada per la mort de la seva filla que transforma l'observació d'un jove sense sostre en un acte d'altruisme que li retorna la humanitat i el sentit de la vida. Centre de gravetat permanent és un relat d'Antoni Rovira, que tampoc ha pogut vindre. És un relat intens i emotiu sobre la força de l'amor i la perseverança, en què combina tensió narrativa i profunditat psicològica, mostrant amb força les dimensions de la fragilitat humana. En canvi, Xilofàcia és una narració d'una gran potència metafòrica en què Josep Maria Balbastre, l'autor, que em sembla que tampoc ha vingut, transforma la desaparició de les lletres en una al·legoria devastadora sobre la fragilitat de la cultura i la memòria col·lectiva. D'altra banda, tenim a Roser Furió, aquesta sí que ha vingut, així present, que ens presenta un relat que es titula Mare, d'una sensibilitat colpidora que explora amb una prosa íntima i precisa la fragilitat emocional, la solitud i el pes de la memòria. Després ens trobem amb una narració d'una força lírica i atroç, Home tirat com un drap, d'Hermini Pérez Lledo, que també el tenim així present, que contraposa la indiferència social amb la derrota íntima d'un home que naufraga entre la memòria i l'alcohol. En totes les soques tenen bec, de Mercè Estrela, també present, ens regala una peça d'una gran potència simbòlica i ètica on denuncia amb ironia i lucidesa els prejudicis socials i la coacció quotidiana que s'amaga darrere de les aparences. I en l'eco de l'abisme, amb una prosa precisa i suggeridora de Rosa Serrano, també present, ha vingut de Catalunya, de Manresa, concretament. Rosa crea imatges poderoses que arrosseguen el lector cap a l'abisme psicològic del protagonista amb una força literària indiscutible. Hem afegit, com no podia ser d'una altra manera, una narració breu, llistat de coses normals del nostre malaguanyat Arnau Alonso i Santos, la gran persona de la qual pren el nom el premi.
Es tracta d'un relat d'una gran sensibilitat humana que relata amb delicadesa el pes de la culpa, l'amor fraternal i la construcció íntima de la normalitat. La imatge dels coberts amb inicials del germà esdevé un símbol potent que condensa la força emocional i la qualitat literària del text. Bé, i pel que fa a l'exèrcit republicà, Joaquim Navarro, cal dir que Clic, de Pasqual Mas Jussó, és un relat, segons el meu punt de vista, d'una precisió narrativa admirable, que combina ritme, ironia i tensió per mostrar el costat més fràgil i valent del fotoperiodisme de guerra en un homenatge a José Couso. El contrast entre el clic de la càmera i el clic de la mort converteix la història en una peça poderosa i profundament humana. I finalment el relat premiat, la presència, simplement dos línies, ja ho ha comentat el mateix autor. És d'una gran intensitat emocional que explora amb precisió poètica la frontera entre allò visible i allò intuït, convertint la presència en un misteri que pesa i transforma. Un magnífic relat, pense jo, que era mereixedor d'aquest guardó. Moltes gràcies.